tots. Benvingudes, benvinguts al Museu Tàpies, a casa vostra també, autoritats. Gràcies per acompanyar-nos, representants, diferents institucions. Per nosaltres és un plaer rebre-us. El primer és que ens agrada molt que us pugueu sentir a casa vostra i que més aquest espai o aquesta institució serveixi per plantejar debats com el que avui es planteja d'una fundació com Catalunya-Europa, sobretot amb els temps que corren. Crec que cada cop és més important reivindicar els espais democràtics, els espais de debat, les trobades on el pensament d'alguna manera sigui el fil conductor per poder projectar un futur, sobretot, que és també part del que fem des d'aquesta institució, si més no en aquesta nova etapa, fa tot just un any i mig que jo hi soc, i no és només parlar de Tàpies, que és el que ens ocupa, sinó també reivindicar com podem pensar el present de vegades a través de Tàpies, des de la seva pintura i també a partir dels seus gestos. Tàpies, a banda de ser, i és la part que em toca avui, de rebre's, un gran artista, jo crec que tots els que estem aquí ho sabem, també va ser un escriptor prolífic, un gran pensador, un lluitador i un reivindicador de les llibertats i els drets humans. Ho deixa com a llegat, tenim la seva pintura, però també els seus assajos i la seva memòria personal, on es relata perfectament no només dades i fets històrics, sinó també maneres de trencar amb els moments difícils, com en el que estem actualment, amb tot de perills. Però avui no em toca parlar a mi, jo només us volia donar la benvinguda, dir que és l'espai, sens dubte, per plantejar-ho. Qualsevol institució pública hauria de ser, aquesta n'és una més, i estem molt orgullosos de poder-ho fer des de l'esperit del nostre fundador. Així que també a la taula, que avui encapçala, gràcies a totes vosaltres, Sunyer, com ho dèiem, amics de fa molts anys, i a tots vosaltres. Així que passo la paraula i gràcies. Gràcies, Imma, directora del Museu Tàpies, i a tot l'equip de la fundació d'aquest espai de cultura tan impressionant i imprescindible que tenim aquí al país. Gràcies també als ponents i a la presentadora que ens acompanyen i que ens faran reflexionar. Jo, com a presidenta de la Fundació Catalunya-Europa, us dono la benvinguda i volia explicar-vos una mica per què hem decidit fer un acte de cultura en el Dia d'Europa. Doncs perquè Europa no serà una gran potència si no és també una gran potència cultural. Aquestes són paraules de Pasqual Maragall, el fundador de la nostra entitat, de qui preservem i difonem el llegat, una missió per la que treballem amb convicció i amb l'avantatge que el pare ens ha deixat un llegat polític que segueix vigent, a vegades dissortadament, una mica massa i tot, us diria, perquè tenim tots i totes molta feina per fer. La cultura és essencial per promoure el pensament crític i la veritat. Ho són les creacions culturals i també els arxius, que en preserven la memòria i que des de la Fundació Catalunya-Europa volem reivindicar, perquè els arxius són una eina contra la desinformació i l'oblit. L'art és també una important via de resistència. Pot expressar dissidència, denunciar injustícies i defensar valors fonamentals. És un contrapunt a l'individualisme perquè ens ensenya a pensar més enllà de nosaltres mateixos i ens ofereix una experiència compartida, recordant-nos que conformem una comunitat global. El lema de la Unió Europea és unitat en la diversitat, una unió que inclou llengües, històries, tradicions i formes de veure el món diverses. Entre elles la nostra cultura i la nostra llengua, perquè amb estat o sense estat el català i la cultura catalana són patrimoni europeu. A Europa, la cultura és una eina, ha de ser una eina de cohesió. Reivindicar-la avui és reivindicar una Europa que no es resigna a la simplificació. Així ho defensa el Pacte Cultural Europeu del 2020, que planteja que la cultura no ha de ser una despesa, sinó una inversió democràtica i social, una prioritat estratègica en la Unió Europea amb un finançament estable. Perquè no hi ha Europa sense cultura ni cultura sense polítiques valentes que la promoguin. Apostar per la cultura vol dir apostar per una ciutadania crítica, informada i compromesa. Vol dir defensar espais de creació, de pensament i de llibertat. Per tant, si volem una Unió Europea sòlida, justa i lliure, hem de vetllar perquè la cultura estigui al centre de l'agenda política. La cultura digital també és una eina per al debat, per l'educació i per la defensa de la llibertat. Les noves tecnologies han obert possibilitats infinites per a la creació i la difusió culturals, però també posen en qüestió la seva pròpia sostenibilitat. Plataformes globals, algoritmes i intel·ligència artificial desafien el model tradicional de producció i autoria i esborren fronteres. Seria bo, doncs, que l'administració europea
participi amb veu pròpia, una veu comunitària, a l'hora de repensar les regles del joc per garantir que els creadors puguin continuar innovant, expressant-se i vivint de la seva feina. És cabdal donar suport als professionals que fan possible totes les expressions de la cultura a tota Europa. A la Fundació Catalunya Europa apostem per la cultura sense ingenuïtat, sinó amb el compromís genuí de promoure allò que avui, més que mai, ens ha d'unir com a ciutadanes i ciutadans europeus. Acabo i us emplaço a totes a participar a la concentració festiva i reivindicativa del proper divendres 9 de maig, Dia d'Europa, a les 6 de la tarda a la plaça Nova, a les escales de la Catedral de Barcelona. Ens hi hem convocat les entitats europeistes del país per totes juntes dir ben alt i clar que Europa és futur, que Europa és diversitat, que Europa som nosaltres. Moltes gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Comencem aquesta taula de debat sobre la cultura europea, molt més que diversitat, en motiu del Dia d'Europa, i és un plaer presentar-la i no puc estar millor acompanyada, així que començo presentant les persones que aquesta tarda ens faran reflexionar segur. Començo pel final. Salvador Sunyer, la majoria el coneixeu, però per qui no, és el fundador i director del Festival Temporada Alta fins a aquesta darrera temporada. És Premi Nacional de Teatre i sempre ha destacat per la seva activitat en el món cultural en general, tant des de l'àmbit editorial com de les arts gràfiques. La Núria Iceta, al seu costat, és una editora catalana, directora de la revista L'Avenç, ha estat presidenta de l'Associació d'Editorials Independents Llegir en Català i vicepresidenta de l'Associació de Publicacions Periòdiques en Català. I l'Alexandra Labret és productora i exdirectora de l'European Producers Club. Actualment dirigeix el fons d'inversió dedicat a les empreses del sector audiovisual i cinematogràfic i se la reconeix especialment per haver defensat els drets de la propietat intel·lectual dels productors, fomentant la col·laboració transfronterera i havent establert aquesta associació com una veu a la Comissió Europea. A l'Alexandra, veurem en què parlem. Dèiem, pel públic que ens acompanya, millor anglès o francès, si hem d'escollir? Francès? Sí? Alors, francès. Molt bé, doncs sí. Doncs volíem obrir una mica aquest debat al voltant d'aquesta cultura com a punt de trobada en l'Europa diversa. Ho deia molt bé la presidenta de la Fundació, aquesta Europa com a potència cultural, aquest repte que té per davant. I la primera pregunta que sorgeix és si existeix una cultura europea compartida o si la seva riquesa és justament aquesta diversitat. Som una suma de cultures o realment hem sigut capaces i capaços de crear una cultura europea que ens abarca? Qui destapa el cava? Salvador. A veure, jo crec que les dues coses són veritat. És a dir, hi ha una cultura europea comuna, que ens agradi o no, sobretot, i parlem de cultura, en aquest moment, suposo bàsicament quan parlem del món de la creació, literatura, cinema, plàstic, etc. Cultura és molt més que això. Cultura és, evidentment, cuina, és manera de fer, manera de relacionar-se, però centrem-nos una mica en això. Jo crec que quan parlem d'aquesta cultura, el que és comú d'Europa és que ve una bona part dels grecs passa una bona part dels llatins, i l'altra gran influència és el cristianisme, que també lleva de tots dos llocs. Això jo crec que és força comú. Per això, si us aneu a Copenhague, hi ha les sirenes, la sirena no és d'allà, és de mitologia mediterrània clarament, per dir una tonteria. O, si diguem, això és una creu, no sé si és una creu, però això és, diguem, una mitologia, és igual a cultura cristiana. O qualsevol d'aquests exemples, hi trobaríem centenars, vol dir que aquí hi ha un cert imaginari comú que és realment comú a Europa. Que això va juntat per mi amb una manera de relacionar-s'hi i veure el món. Europa, quan parlem, partim de les anècdotes, marxem de les anècdotes, està instal·lada en la crisi de sempre. Europa és una cultura, un espai que té una capacitat, que és la de reaccionar a la crisi i fer una certa crítica i canviar una mica la realitat. I això és una tradició molt europea, no tant d'altres cultures, des del meu modestíssim punt de vista. I finalment, aquesta cultura, com que té aquesta capacitat, realment
està formada per moltíssimes cultures. La diversitat que en diem nosaltres, què passa amb la diversitat? La diversitat està pensada, en principi, o la pensem, o bé per unitats lingüístiques o bé estatals. Quan es va crear la Unió Europea, la cultura no en parlaven. La poca cosa que hi havia a Maastricht parlant de cultura, sabeu de què parlava? De les cultures nacionals, per tant de diversitat ben poca. No hi havia una cosa comuna, sinó que respectem la diversitat. Jo crec que aquesta cultura comuna que tots més o menys tenim, el que sí que hem de fer és intentar que aporti i que vagi respectant aquestes diversitats. Per tant, la resposta sintètica és jo crec que hi ha una mínima cultura comuna, un espai comú, però que hi ha molta diversitat i aquesta és la seva riquesa. Afegiria també, Núria, a aquesta reflexió que feia en Salvador, més enllà d'on venim i què compartim, si des de la creació de la Unió Europea i d'aquest marc conjunt hem sigut capaços de crear una nova cultura europea, o sigui, nous valors, nous referents que ens uneixin com a europeus i com a europees, o si no hem passat massa d'aquesta vinculació, no? Més aviat geogràfica i d'origen. Bé, bona tarda, gràcies per la invitació. Per afegir el que deia el Salvador, que no ho diré també perquè a més ho deia d'una manera molt poètica i molt bonica, jo crec que Europa viu una certa tensió entre el que suposa l'assumpció de que la cultura es crea per contacte, no hi ha cultures que visquin elles soles. Les cultures, igual que les persones, creixem perquè tenim una dimensió relacional i això és el que fa que la diversitat sigui un valor i enfront de la unitat. La unitat no vol dir unicitat, vol dir unitat en la diversitat. Però aquest valor que jo crec que encara es manté, ja he dit al principi que millor que no parlem dels governs, perquè si parlem dels governs i ens deprimirem al minut 1 i no seguirem parlant. Parlem de construcció i de cultura i d'Europa. Però si depassem aquest marc dels governs i de l'amenaça de l'extrema dreta, jo crec que la tensió està entre aquesta dimensió cultural de contacte, de creixement, amb aquesta por moltes vegades de la por a les identitats múltiples, la por al passat. Jo crec que hi ha una cosa que des de l'Avenç treballem molt, que és que el passat s'ha de conèixer, no s'ha de jutjar, s'ha de conèixer i t'ha de servir per avançar i per reflexionar. I a vegades la por al passat és el que fa que hi hagi murs, que hi hagi incomprensió, que hi hagi una manca de diàleg. I aquesta és la tensió que la cultura té eines per superar. Té eines per superar a través de la creació, del dret a la creació, del dret a la bellesa, del dret a compartir valors comuns, i aquí és on hi ha moltíssim camp per córrer i és el que no hem de renunciar en cap cas. Alexandra. Je vais essayer de rajouter en français ce que mes pères ont pu dire en catalan. Sans dire la même chose. Moi, je viens du monde de l'audiovisuel. J'ai travaillé pendant 25 ans à la construction d'une Europe audiovisuelle. Et cette construction de l'Europe audiovisuelle a toujours été dans un souci d'identification de cette culture européenne, tout en préservant la diversité culturelle. La diversité culturelle a été, comme vous le savez, inventée par des Français qui voulaient défendre leur langue. Et c'était un combat qui a toujours été créer une tension, union contre diversité, culture contre diversité. Aujourd'hui, ce que je vois, c'est que le pouvoir des langues est fort et reste en Europe, est très présent. Je prenais l'exemple tout à l'heure de quand je vais dans les pays nordiques, en Suède, Danemark, Norvège, dans les dîners, je me suis rendu compte que chacun parlait sa propre langue et répondait à l'autre dans sa propre langue. C'est-à-dire que le Danois parlait danois au norvégien, qui lui répondait en norvégien, et pareil pour le Suédois. Et ça leur avait pris du temps pour connaître la langue de l'autre, mais ils n'avaient pas besoin d'intégrer complètement cette langue pour leur répondre dans cette langue, mais ils pouvaient vivre dans cette espèce de vase où chacun se comprend tout en respectant sa culture, tout en respectant sa diversité. Aujourd'hui, l'Europe,
on a un certain âge, elle est devant nous, en fait. La construction européenne, elle est devant nous. Moi, j'ai fait ce que j'ai pu. Il me reste encore un peu de temps, mais je pense à mes enfants, aux jeunes générations, et c'était notamment au pouvoir d'Erasmus. Erasmus, c'est le plus grand succès européen qu'on ait jamais fait. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, les enfants qui ont fait Erasmus, ils se disent européens. Ils perdent cette notion de nationalité, ou alors ils l'intègrent dans le continent. Et ça, c'est quelque chose de merveilleux qu'on a essayé de reproduire en termes de cinéma, qu'on n'a jamais vraiment réussi. Il faut dire les choses. Mais c'est quelque chose de merveilleux, et je pense que grâce à eux, dans le futur, si l'anglais n'envahit pas tout, si on arrive à construire une Europe plus fédérale qu'unioniste, on arrivera à préserver, à avoir à la fois ce sentiment d'appartenir à une histoire commune à un continent et d'avoir sa propre identité. Intento resumir, tot i que és molt difícil. Lo siento mucho. Mi castellano no me permite de tener una reflexión tan avançada. No, penso, potser no, els dos punts més importants, i si m'ajudeu, companys, també us ho agrairé, és afegir també aquesta reflexió sobre la tensió constant que hi ha entre unió i diversitat, i plantejava com un dels grans èxits respecte a la construcció d'aquesta nova cultura europea i d'aquest sentiment el programa Erasmus, que permet als joves viatjar i estudiar en altres països i potser desenvolupar aquest sentiment. I aquesta és una pregunta que us volia fer també, perquè la cultura també va molt lligada a les emocions, al sentiment i a la identitat. Aquest sentiment de sentir-se i pertànyer a Europa, creieu que actualment, més enllà de la generació Erasmus, que tampoc tothom pot fer un Erasmus, perquè també és una cosa que val uns diners i a vegades no tothom arriba a la universitat i no tothom que arriba a la universitat pot permetre-se'l, existeix, estem caminant cap aquí o estem tornant una mica a la fragmentació, a reivindicar els referents propis d'alguna manera? Jo crec que en un moment... Micròfon. Jo crec que estem en un moment bastant terrible en què el gran tema és l'identitat. Tothom té l'obsessió de la seva ditxosa identitat. És a dir, es mira el món a partir del jo. Què soc? I això passa en el món artístic, passa sempre, en el teatre, en el cinema, fixeu-vos, en els llibres, en la literatura, tot es fa a partir del jo, de la identitat. En canvi, la gràcia que per mi té el tema d'Europa és que no s'ha de fer tant, no s'ha de concebre tant a partir de la identitat com a partir de la pertanyença. I mirar a partir de la pertanyença és mirar a partir dels altres, a partir del que t'envolta. I això jo crec que sí que permet, és a dir, no tindrà o no se sentirà de la mateixa identitat una persona d'aquí, de Gràcia, per dir una cosa, i un d'Oslo i un d'un barri d'Atenes, segurament. Però, en canvi, el sentit de pertanyença, el sentit de tenir un territori comú que podem compartir, jo crec que sí que hi és, crec que és bo, crec que ens ajuda a sortir del jo, que és això de la identitat, que jo ho trobo pesadíssim. I, en canvi, entrar en una altra dimensió que té i per mi té més interès i ens ajuda més a mirar el món d'una altra manera i ens ajuda una altra cosa que ja haurà de sortir més tard, que és que ara tenim dos grans inputs, que és la cultura global que ens ve imposada per 4 grans empreses i prou, això d'una banda, i l'altra, els nouvinguts, però això és un altre tema, però el sentit de pertanyença jo crec que ens pot permetre això, marxar una mica de la identitat del jo i tenir una mirada més global que ens permeti dir el que em marca no és només el que jo soc, sinó el que em marca és el marc a què jo em moc. Jo també m'havia apuntat a l'Interrail, perdó, a l'Erasmus, juntament amb l'Interrail, que és el gran creador d'identitat europea, jo crec que pels molt joves i pels que en algun moment també vam ser joves, doncs la identitat europea es creava amb el tren. Jo pensava en el símbol que està reproduït també a la coberta d'aquest llibre de les estrelles d'Europa. D'alguna manera crec que hi ha, per una banda, una dimensió més política o institucional, que és la que es percep com a l'Europa burocràtica, de les regulacions, etc., que això no acaba de construir identitat europea, es percep més aviat
com un inconvenient i no com un avantatge, quan en realitat també és un avantatge quan hi ha regulacions enfront dels Estats Units, per exemple, i en el cas del cinema crec que això és molt important també, la protecció del cinema europeu. Sí, després en parlarem amb l'Alexandra. Doncs, per una banda, hi ha aquesta dimensió política que potser hauria de tenir una estructura molt més de taranyina, en el sentit no de que t'atrapi, però sí que tingui uns punts forts que són els que realment es poden reglamentar i es poden sancionar, perquè si no també reglamentacions sense sancions no serveix per res, i de l'altra banda que sigui prou flexible com perquè hi ha un concepte que explica molt bé el Raül Garriasaid, que segur que molts en direu com jo, que és la diferència entre l'herència i la tradició. L'herència és una cosa que tu reps i la reps tal qual, i pot ser una llosa, pot ser també una casa a Menorca, però pot ser percebut com una llosa, o bé... Pot ser un deute també. Pot ser un deute. O bé la tradició, que és com tradueixes tu aquesta herència, com la incultures a la teva realitat i com la fas teva. I això no cauria en el perill, com deia el Salvador, de les identitats, però sí que t'ho fa sentir més proper. Jo crec que Europa encara té molta feina a fer també en aquest sentit, que des de la intel·lectualitat, des del compartir experiències, emocions, cultura, es creï aquesta taranyina i no tan basada potser en aquesta dimensió més burocràtica que costa més de percebre com a positiva. Il y a beaucoup d'angles possibles pour répondre à ce qui s'est dit. Tout d'abord, c'est une petite étude que j'ai faite au moment des élections françaises, du résultat des élections françaises. J'ai comparé les villes dans lesquelles il y avait de forts taux de Front National avec le nombre de cinémas qui étaient présents dans les villes. Et il y avait une corrélation immédiate. Et ça a évidemment conforté ma croyance dans le fait que de voir des films, ça ouvre l'esprit, ça crée une empathie. C'est comme les œuvres littéraires. On lit, on comprend des personnages et du coup on se comprend mieux soi-même, on comprend l'autre et on n'a plus peur de l'autre. Et je pense qu'il y a une dimension du cinéma, de l'audiovisuel comme de la littérature en ce sens qui est essentielle. La chose qui est difficile, c'est que le cinéma et l'audiovisuel sont financés par l'État. Et à partir du moment, par des soutiens, pas totalement, mais pour une partie importante, et à partir du moment où il y a un soutien d'État, il y a une possibilité d'intrusion de l'État, de l'intrusion politique qu'on voit aux États-Unis aujourd'hui, mais qui pourrait nous arriver demain, ou qu'on voit dans certains pays d'Europe, comme la Hongrie. Et ça, c'est un paradoxe de la culture particulièrement fort pour le cinéma et l'audiovisuel, puisqu'ils sont consommateurs en capitaux, contre lequel il faut se protéger. Des réglementations existent au niveau européen, à la fois pour protéger la diversité de la création, mais aussi pour essayer de protéger contre cette interférence possible des politiques dans la liberté de création. Je ne sais pas si je dois continuer à... si quieres un poco... Si tu veux, je fais le résumé en paix et après on continue, parce que sinon... Sí, no, el que ens explicava l'Alexandra, una cosa molt interessant, que ella va fer un estudi, podem dir, de la correlació entre el nombre de cinemes que hi havia als pobles i a les ciutats i el nombre de vots que obtenia el Front Nacional, i que això va confirmar-li el que pensava, que és que el fet de poder tenir accés a l'audiovisual, al cinema, obria l'esprit, crec que ho has expressat així. I que, per tant el cinema com la literatura, com la cultura en general, el poder que tenen és el de fer-nos comprendre l'altre, de no tenir por, de ser capaces de comprendre realitats més complexes que un discurs simplista. I després... La relation entre
Exacte, i que en el cas de l'audiovisual una tensió que existeix sempre és que hi ha una part molt important de finançament per poder-lo dur a terme que depèn de la inversió dels estats i és molt difícil trobar aquest equilibri entre que els estats siguin el principal inversor de l'audiovisual però que no creuin la línia de condicionar-ne els continguts com passa a altres països o posaves el cas d'Hongria també, oi? Dintre de la Unió Europea i que per tant aquest és una mica el repte com sustentar la cultura perquè es puguin fer les creacions amb la inversió necessària i perquè els treballs dintre d'aquesta indústria també siguin dignes sense que hi hagi una intromissió política en el contingut. Et on a établi avec les gens de Bruxelles, qui peuvent paraître bureaucratiques, mais pour les avoir expérimentés pendant 20 ans, ils sont quand même formidables. Des réglementations imparfaites, mais des réglementations pour protéger à la fois la création, la liberté d'expression et la part des œuvres européennes qui sont diffusées à la fois dans les salles de cinéma et sur les chaînes de télévision. Sí, que en aquest sentit s'ha fet un esforç de reglamentació per garantir que les pel·lícules que es projecten hi ha un percentatge molt elevat de creació europea i que a més no es garanteix aquesta llibertat d'expressió i no hi ha una intromissió dels governs en els continguts. Molt bé, l'Alexandra també ens explicava abans la importància de les llengües o el paper que han jugat les llengües, la diversitat de llengües dins d'Europa i com no hem aconseguit encara aquest exemple que ens posava dels països nòrdics de poder expressar-nos en la nostra llengua però comprendre perfectament l'altra. Aquí tenim un tresor, que és la nostra llengua pròpia, la llengua catalana, i que forma part d'aquesta diversitat. Hem viscut uns temps molt de lluita perquè aquesta llengua tingués un reconeixement a les institucions, però la pregunta que us llenço és si potser el que hem d'assegurar sobretot és que aquesta llengua tingui presència, ús en les creacions culturals i en tots els referents que es transmeten des de la cultura. Podem canviar d'ordre, A veure, la part, diguem-ne, legal s'ha de fer i és imprescindible. Ara, si només tenim la part legal, anem cap a la llatinització. El llatí va ser la llengua oficial de l'imperi romà, quan de fet ja ningú el parlava perquè s'havia anat degradant, s'havia anat convertint en les altres llengües. I aquest jo crec que és un dels riscos que tenim. Per tant, està molt bé la part legal, però aquesta hi hem de dedicar 3 minuts. Jo crec que el que hem de dedicar la resta és a què fem amb les llengües. Ell explicava això, que és exactament així dels països nòrdics. De fet, això passa bastant als llocs de llengües petites. Llengües que són més potents, França, Alemanya, evidentment Anglaterra és un altre cas, doncs no passa així. Però jo tinc la sensació que a la llarga això és una cosa que passarà a tota Europa. És a dir, que serà inevitable. Aquest esperanto d'avui dia, que és l'anglès, que és un esperanto que s'ha imposat, no s'ha inventat, sinó que s'ha imposat, aquest esperanto farà, i encara que siguis francesa, désolé, però farà que això passi, jo crec, bastant a tota Europa. I això és una cosa que és un camí que serà inevitable, però jo crec que això és una cosa que passa a uns certs nivells culturals. Vull dir que el que hem de vigilar és que això no faci una divisió a la societat, una altra divisió a les societats, que ja hi ha l'econòmica, que hi és, la cultural, que és bàsica, el que deia ella del Front Nacional i els llocs que tenen més cinemes, és una cosa que és, òbviament, la majoria de gent del Front Nacional, la majoria, no tenen una formació cultural àmplia. Per tant, donar una formació cultural àmplia dona capacitats crítiques. Això ja que fa una separació entre uns ciutadans i uns altres. Amb les llengües, si no ho fem bé, passarà igual. I això als països nòrdics passa. Els països nòrdics, classes, diríem-ne, més baixes, no tenen aquesta capacitat d'interrelacionar-se amb altres llengües, tot i que sí que tenen l'anglès molt per mà, per una raó molt senzilla, perquè veuen la tele en anglès, etc. Però jo crec que això és un dels camins que venen i és una de les coses amb les quals hem de lluitar nosaltres. És a dir, que el català sigui a casa nostra una llengua viva i no solament una llengua domèstica. I perquè no sigui solament una llengua domèstica, ha de ser necessàriament, per mi, una llengua de cultura de tan alta, entre cometes, cultura com vulgueu, perquè es pot escriure en català
la mateixa novel·la que es pot escriure en anglès, en francès o en alemany, i es pot fer la pel·lícula en català. Llavors tindrà uns problemes que s'haurà de traduir, subtitular, etc. Però es pot fer exactament igual. I això sí que crec que depèn de les administracions de dir, senyors, nosaltres donem un especial recolzament a la creació artística en tots els àmbits, teatre, cinema, literatura, etc., un suplement a la que es fa amb la llengua del lloc. Perquè en països que són bastant més grans que els nostres i llengües molt més, per exemple, a França, és bastant inconcebible que sistemàticament el govern francès donés el suport a pel·lícules fetes en anglès i prou. Això és una cosa bastant inconcebible. I aquí és una cosa a la qual estem una mica habituats ja. I això és una cosa que crec que s'hauria de treballar simplement perquè hi hagi la llengua popular, entre cometes, que s'usa barrejada amb els esperantos que vulgueu, i la llengua de cultura, per tant, que tingui els dos nivells. En el plantejament que ens feies de la pregunta, en el guió que ens vas enviar, clar, hi ha diverses dimensions, la del reconeixement, la de la presència i la de l'ús. I totes tres tenen dimensions diferents i responsabilitats diferents. Jo crec que com a ciutadans no podem expressar-nos de cap altra manera que la nostra pròpia llengua. I si això no es reconeix com una riquesa, com un vehicle de creació, doncs estarem fent un flac favor al conjunt de la cultura, el que parlàvem abans sobre la diversitat. En el cas de l'edició, permeteu-me també un exemple molt propi, però quan parlem de biodiversitat és que estem dient això, és a dir, el món és molt més ric quantes més editorials hi ha, quantes més llengües hi ha i quantes més llengües s'utilitzen, perquè això fa que cadascú es pugui expressar amb més llibertat, que per tant tingui més capacitat transformadora, més capacitat d'incidència, i això no és una amenaça, és una riquesa. Per això forma part també de la tensió que parlava abans, de que hi ha aquesta por a la llibertat en el fons. I Europa ha de ser un exemple de no tenir por a la llibertat i a la diversitat, si no estarem perduts. Parler le catalan, préserver le catalan fait partie pour moi la préservation des langues nationales était au départ un combat en matière audiovisuelle. Pendant des années, on a combattu contre l'anglais parce que les gens préféraient les sous-titres, ne voulaient pas entendre dans la langue, c'était cher, c'était compliqué, il fallait traduire. Mais les films en anglais européens ne convainquaient pas parce qu'il y avait une espèce de malformation congénitale d'une œuvre en anglais, jusqu'à l'arrivée des plateformes comme Netflix, qui ont eux-mêmes été complètement surpris par le premier succès. C'était une série brésilienne qui s'appelait 3%, et qui a eu un succès monstrueux partout dans le monde, en brésilien, y compris aux États-Unis, auprès d'Américains qui n'avaient jamais regardé de programme en langue originale. Et ils ont développé, à la suite de ça, ils ont testé, ils ont les moyens, ils ont testé et ils ont développé des modèles en langue originale et qui ont connu le succès qu'on connaît aujourd'hui et qui fait qu'aujourd'hui nos enfants regardent en langue originale. Et aujourd'hui ce débat, langue, anglais, catalan, chacun est en droit de préserver sa culture et de parler sa langue, et ça ne vient pas en opposition avec le marché, puisque c'était, en termes audiovisuels, c'était ça notre enjeu, c'est que de préserver sa langue pouvait entraver la création d'une œuvre en entravant sa production, son financement. Et aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Et aujourd'hui, c'est merveilleux. Sí, l'Alexandra ens comentava que aquesta defensa o protecció de la llengua està dins del context de defensar aquesta diversitat, i que en el cas de l'audiovisual hi ha aquesta tensió també que us heu trobat durant molts anys amb l'anglès, i que semblava un gran repte el tema dels doblatges i les llengües originals, fins que han arribat les plataformes i ara tots i totes, i inclosos la canalla, veuen els productes audiovisuals en idioma original amb subtítols i no s'ha mort ningú, no? Sí, endavant, Núria. El que passa és que potser hi ha un matís en el cas del català, un matís
gran, diguéssim, que és que per preservar també el català nosaltres necessitem productes audiovisuals en català. I em fa vergonya parlar d'això amb el Paco aquí, però vull dir que, clar, si no hi ha dibuixos animats en català, és un exemple molt bàsic, però si no hi ha dibuixos animats en català a la televisió pública, doncs els nens no jugaran en català als patis de les escoles. I això, quan parlem d'una llengua minoritzada, hi ha un matís important afegit en això. I l'altre és, jo també per la meva vinculació al Conca tenim accés a algunes dades. Aquest matí que teníem reunió parlàvem també de com a vegades les plataformes que han facilitat l'accés a les versions en diferents idiomes, resulta que el consum de les versions en català és molt baix. I també dius, home, per això jo deia, és tot, no? És reconeixement, és presència i és ús, i és difusió també. Si resulta que finalment aconseguim productes en català i no els consumim els catalans, doncs també ens estem fent un flac favor. Vull dir que en el cas d'una llengua minoritzada potser hi ha un matís afegit, el que tu deies. De fet, ara hem obert un meló, no? És les plataformes... No, perdó, no, això hem vingut. El tema de les plataformes i com les plataformes, i anant més enllà, la intel·ligència artificial han canviat, en certa manera, les regles del joc de la creació cultural en certs àmbits. I en aquest context de cultura, tecnologia i democràcia, la pregunta seria com garantim els drets dels creadors i les creadores en aquest context on hi ha d'una banda una globalització, que apuntaves abans tu també, Salvador, i on rebem moltíssim producte tant audiovisual com teatral com de podcast, moltes vegades dels Estats Units, i molt poc d'aquesta gran diversitat europea. Ens quedem amb el de casa nostra i una pel·lícula francesa, una italiana, perquè arriba en alguna final de premis, no tenim aquest accés dels Estats Units, ens ho veiem tot, lo bo, lo dolent i lo mitjà. En canvi, d'aquesta gran riquesa dels 27, jo no veig 27 pel·lícules europees diferents al llarg de l'any. No sé, potser sóc jo, però no m'arriben fàcilment com si m'arriben moltes altres coses. I a més en aquest context ara de la irrupció de la intel·ligència artificial i d'alteració de certes coses. Serien dues preguntes. Quin paper juga la cultura com a eina de cohesió social i si això ho estem tenint prou clar en el context europeu i ho estem prioritzant, i d'altra banda com protegim els drets dels creadors i les creadores en aquest context? A veure, aquí hi ha dues coses. Una primera, que per mi és l'essencial, és com protegim els drets dels ciutadans. Després ja parlem dels creadors, que és una petita part dels ciutadans. Jo crec que el primer problema que tenim per la cultura, a Europa potser un grauet menys que la resta del món, o que la majoria, però el tenim immens, és que l'accés a la cultura és molt limitat. És a dir, hem de pensar, per situar-nos ràpid, que a Catalunya hi ha un 6% de persones que entren al teatre una vegada a l'any. A França són un 11%. Parlo de teatre perquè ara sé les xifres, però és igual. Si haguéssim de dir anar al cinema, no parlo de veure pel·lícules a casa o sèries, també seria així. Si anem llibres, igual. Per tant, estem parlant d'una part molt petita de la societat. Aquesta part tan petita de la societat, primer, som, modèstia a part, els que ho dirigim tot. És així. Agradi o no, és així. Som, d'alguna manera, per qui es fa tot i qui pensa tot. Jo crec que el primer punt bàsic, i és un punt que no és de molt mal vendre perquè ningú te'l comprarà perquè és a llarg termini, que és que la base és l'ensenyament. La base és que la cultura arribi realment a l'ensenyament, arribi des de baix, des de P3 fins a P4. Fixeu-vos en una anècdota, si n'és de bèstia. Quan som petits, quan un nen té 1 any, 2 anys, 3 anys, només ens hi relacionem en formes culturals. És a dir, només ens hi relacionem explicant-los històries, literatura. Només ens hi relacionem cantant-los cançons, música. Només ens hi relacionem fent dibuixos o remenant fang. És a dir, només ens hi relacionem així, fins que no té un cert moment. A la que entra a P3, ja els anem desconnectant, i llavors ens trobem que acaben sent un 10% de la gent que té accés al món cultural. Per tant, la primera part, que és a llarg termini, no ven i és de molt mal comprar, és aquesta, que les arts entrin a l'ensenyament de baix. I després l'altra és què fem amb la IA, com protegim, d'una banda, com protegim els ciutadans, perquè la IA té dues parts.
Una ajuda a fer productes, però n'hi ha una altra, que és que ajuda a decidir què ha de veure cadascú. És a dir, cadascú de nosaltres amb les plataformes o amb els algoritmes, nosaltres, amb els algoritmes, etc., rebem, fins i tot amb una cosa tan miserable com el teatre o com l'editorial, rebem informació de què hem de llegir. A tu t'agradarà això? Està molt bé, i tu què saps? Però ho encerten. Desgraciadament ho encerten i això fa que no fem aquest clic. Per tant, jo crec que d'una banda hem de protegir això, el ciutadà que tingui accés a una varietat i que no hagi de veure només pel·lícules americanes i tant en tant una perquè ha estat a Cannes o a Berlín o a Venècia, sinó que tingui accés a tot això, aquesta és una altra banda, i l'altra és la del creador. La part del creador és complicada, això sí que se'n va més... Jo tinc un fill que està a la Comissió Europea treballant amb la legislació d'això, precisament, i és realment complicada, però això s'ha de fer, jo no tinc ni idea de com s'ha de fer, però això ho han de fer els especialistes, perquè això afecta el cinema, però afecta la literatura, la comença a afectar, però l'afectarà brutalment, llibres fets enviar, veurem d'aquí 2 dies ja se'n veu algun, de fet ja n'hi ha algun, diaris fets enviar, per exemple el Foglio italià, n'han fet tota la revista en italià, tot fet enviar, i ningú ha notat, ningú, amb articles signats. Per tant, fets cadascú, això és una cosa que haurem d'anar fent, jo no tinc ni idea de com, però com que ara els hi toquen a elles ens dirà com. Hòstia, ara m'has mort. És que ara vull veure aquesta revista. Per una banda, jo crec que en el moment en què com a humanitat renunciem a la curiositat, estarem perduts. O sigui, no hi ha cultura sense curiositat. I per tant, si tu necessites realment preguntar-li a una màquina alguna cosa i que et redacti un text, ostres, doncs no sé, segur que no vols explorar per tu mateix, preguntar a alguna persona, segur que és una cosa que a mi m'inquieta, que la gent no sigui curiosa com per voler-ho saber per ells mateixos. Però bé, en el cas de la vessant més dels drets i de la protecció dels drets dels creadors, clar, la intel·ligència artificial, a banda del mateix oxímoron que crec que suposa el concepte, o sigui, ja no m'agrada dir intel·ligència artificial, crec que no pot ser, o és intel·ligència o és artificial, no és res més que el que nosaltres aboquem, és a dir, que el que estem fent és cedir-li els drets de qualsevol xorrada que li preguntem. I ja no et dic res si sobre li dones un text, el fagocites amb un text interessant. El que estem fent és regalar directament els continguts que algú altre haurà creat. Jo vaig estar en un seminari de traductors que va ser molt interessant perquè traduïen la primera frase d'una mateixa novel·la i cada traductor va fer la seva versió d'aquesta primera frase. I algú del públic va dir, ostres, preguntem-li a la IA com traduiria aquesta frase. Doncs la IA ho va traduir superbé. L'únic problema és que era una traducció de Carles Riba, cosa que la IA no sabia, o si sabia no va dir, però la traducció estava molt ben feta, però no estava correctament acreditada. Per tant, creadors i usuaris, cada vegada que li preguntem una xorrada o no xorrada al ChatGPT o a la versió xinesa, que ara no recordo com es diu, doncs estem cedint els drets allà nosaltres. Però sobre l'algoritme, que estava comptant els minuts que passaria fins que algú tragués el papus de l'algoritme. L'algoritme treballa perquè nosaltres siguem perfectament predictibles i que et digui, Salvador, compra't aquest llibre. Ens hem de rebel·lar contra això perquè la humanitat no pot ser predictible. Si són predictibles no hi ha creació, no hi ha imaginació, no hi ha curiositat i finalment no hi ha llibertat, no hi ha capacitat de transformació. Perdó, torno una mica al mateix, però és que a mi em sembla molt greu. A més, l'algoritme no treballa per la construcció d'Europa, treballa per uns senyors, segurament, que a més deuen ser senyors, amb noms i cognoms. Per tant, la pregunta aquella del qui prodest, a qui beneficia tots aquests mecanismes? No podem ser tan ingenus i passar el diumenge a la tarda jugant a preguntar-li coses al ChatGPT. Perdoneu. Alexandra, el Salvador plantejava tot aquest tema de com es legislarà això, com s'ha de regular, i deia, jo no ho sé, però potser tu sí que tens més respostes en aquest
canvi a nivell europeu, tu que has treballat també per legislar tota aquesta part de l'audiovisual, de protecció sobretot. Oui, on a mis en place une protection audiovisuelle, mais peut-être juste avant d'adresser ce point, je voudrais peut-être mentionner qu'il faut faire attention à ce qu'on comprend dans le terme de culture. Comme je disais, j'ai 3 enfants, j'en ai un qui a 22 ans, je me suis battue pour qu'il lise, le deuxième a 16 ans, je me suis battue pour qu'il regarde des films. La 3e qui a 12 ans, je la supplie pour qu'elle regarde Netflix, parce que sinon elle est sur TikTok. Donc on est dans un rétrécissement du champ culturel qui est très important et qui fait peur. La réglementation qu'on a mise en place, elle concerne la production audiovisuelle et cinématographique pour qu'il y ait une exposition des œuvres européennes pour tout le monde. Parce que l'œuvre audiovisuelle, elle est accessible, c'est une culture facile, pas chère, moins élitiste que le théâtre que j'adore, et les livres aussi, mais plus aisé à entrer en contact pour les plus jeunes générations. Et il y a effectivement une réglementation qui s'appelle la directive Audiovisual Media Services et qui oblige les chaînes de télévision d'avoir au moins 40% d'œuvres audiovisuelles européennes et les plateformes d'investir un certain pourcentage de leur chiffre d'affaires dans des œuvres locales, dont catalanes, en langue catalane, dans la loi espagnole. Tous les politiques sont différentes d'un État à l'autre, je ne vais pas rentrer dans le détail, mais cette réglementation existe. Ce contre quoi elle ne nous protège pas et qui est au-delà du rétrécissement du champ culturel, c'est le rôle des algorithmes. Le rôle des algorithmes, on parle de l'IA dans la création, dans les créateurs, mais il y a un autre danger extrêmement important qui concerne les algorithmes et le fait qu'ils vous proposent toujours ce que vous avez déjà vu. Et là aussi, on est confronté à une restriction du champ de la découverte. Et on a essayé, j'ai essayé au niveau européen d'introduire une réglementation sur les algorithmes, par des algorithmes. Et c'est très complexe parce qu'on rentre dans des black box, on rentre dans des choses très techniques auxquelles je ne comprends pas tout. Et à la fois, c'est un enjeu de demain pour qu'on garde cette fonction première de notre cerveau qui est de passer d'un sujet à l'autre, d'avoir cette possibilité de connecter et pas de toujours dans la même répétition. Compartia que ella té 3 fills, no? 22, 16 i 12, i bueno, ho has fet anar més o menys així, no? Que amb el de 22... Es batallava perquè llegís, amb el segon perquè anés al cinema i amb la tercera ja batalla perquè vegi Netflix en comptes de TikTok. És a dir, que ha anat baixant una mica el llistó del que demanava culturalment als seus fills perquè l'entorn l'ha portat aquí. És molt ràpid la manera de la restricció. De 12 a 16, efectivament són 4 anys. Son 6 anys de restricció del campo cultural, que es enorme, 6 años, es dentro de 12 años que quedará. Sí. Plantejaves també una qüestió molt interessant, que era que sí que existeix una regulació en el camp de l'audiovisual, que és aquesta directiva europea Media Services, perquè hi hagi certa protecció i perquè hi hagi percentatges de films i de produccions europees, tant a les televisions com a les plataformes, que són diferents a cada país. De fet, Alexandra, abans em comentaves que a França està molt més protegit que a Espanya el percentatge de La France a imposé 20% d'obligation d'investissement qui est basée sur le chiffre d'affaires. Dans les plateformes réalisées en France, j'essaie de le dire en espagnol, tienen una obligación de 20% de la cifra turnover total que haces en Francia, que se debe hacer en obras francés producidas por empresas independientes.
En España el porcentaje es de 5%, que hay un problema de lobby enorme en España, pero tienes una subcuota para obras en catalán, que es bien, porque no le tenemos para bretón o occitano, nada. Pero en otros países como Italia son 17%, en Alemania estamos discutiendo de 20%, 4% por Portugal, y eso es una manera de proteger la cultura que es muy eficiente, tan eficiente que el presidente Trump ha decidido de ir a contraposición, a contra de estas mesures que son una protección real para la industria audiovisual europea. Sí, de fet plantejaves també una altra qüestió interessant, que és la possibilitat de legislar sobre l'algoritme, no tant sobre la creació, per evitar aquesta mena de bucle, que l'algoritme et proposa ja coses que ja t'han interessat i que, per tant, com deies tu, anul·la absolutament la descoberta i la possibilitat de curiositat. També podríem debatre per què fem servir l'algoritme i per què acabem comprant-nos el que ens diu l'algoritme, i això també ens portaria als tempos amb els que vivim, als tempos amb els que treballem, no tenim ni temps d'anar a descobrir, sinó que necessitem que algú ens digui, perquè sí volem llegir i sí volem veure coses, però no tenim el temps previ de descoberta i de decisió. Tenim l'hora 30 per veure la pel·lícula o l'obra de teatre i poc més. De fet, això ens porta a un altre terreny que també parlem molt sovint i que està a l'ordre del dia, que és tot el tema de la desinformació. En aquest context que tenim del que en diem fake news, que són les notícies falses, de molta contaminació, de sobreinformació mal ordenada, quin paper té l'art i la creació en la construcció de pensament crític? Una mica ja ha sortit, però sobretot quina resposta podem oferir des de la cultura a les narratives populistes, simplistes d'extrema dreta? Ara vull que comenci la Núria. Per canviar una mica. No, que era broma. La Carme Colomina em va fer descobrir una estadística, un estudi del Reuters Institute, que és el Digital News Report, que és realment, per posar els pèls de punta, quantifica el nombre de persones que han deixat de voler ser informades sobre res. És horrorós, vull dir, davant un fals allau d'informació, perquè no sé si és informació o desinformació, hi ha molta gent que desconnecta, diu, mira, això ja no m'ho expliquis. I eren uns percentatges, doncs al Regne Unit eren el 46%, per exemple. La gent que ha deixat de voler ser informada. Clar, això ni Europa, ni Catalunya, ni ningú ho podem permetre. Això és crucial. Però respecte de l'art i de la creació, tenia apuntada una altra cosa, que és que hem d'exigir respostes, i hem d'exigir respostes que siguin complexes també, perquè si només exigim respostes ràpides, immediates i simples, el discurs acaba sent molt pobre i acaba en mans de molt poques mans. Mentre que si som capaços de demanar respostes complexes a problemes complexos, i evidentment a través de l'educació hem de tenir les eines per interpretar-los, no hem de tenir por a que les respostes puguin ser complexes, o que en un moment donat surti el president del meu país a dir hi ha hagut una apagada general i en aquests moments no tinc ni idea de per què és. Però no pots tardar 6 hores o 8 hores a dir això, sinó que si vols frenar les especulacions has de ser transparent amb la informació que dones i que sigui veraç. Hi ha una cosa de linearity que també m'agrada molt, que diu abans la divisió era entre dretes i esquerres, ara és entre la pressa i la deliberació. Doncs ens hem de donar temps per deliberar, i per deliberar has de tenir informació, i la informació ha de ser veraç. Crec que no hi ha gaires més misteris que aquests. Salvador.
Doncs un parèntesi i una petita prèvia. Jo sóc molt més gran que ella i tinc uns quants fills també que són més grans que els seus. Però han tingut una sort que els seus també tindran i és que han tingut una formació, han passat aquests anys que han anat de pressa, els més petits, el TikTok i el no sé què, i ara, sobretot el més gran, que es diu el cine, etc., tornen a llegir, tornen a veure pel·lícules, però per fer això han hagut de passar una part de formació, que és el que jo crec que seria bàsic que passés, que hi hagi una febre pel TikTok, una febre per aquestes, si m'ho permeteu, que em diríem pla collonades, i tot això està molt bé. Però si hi ha un fons, hi ha la possibilitat de retornar, si no, no. Pel que deia ell, i deixeu-me discrepar una mica, molt poc, jo crec que té raó, que en la política i en això hi ha d'haver respostes. Jo crec que l'art, la literatura, el cinema, el teatre, més que respostes el que ens ha de fer és preguntes, moltes preguntes, i les respostes ja les buscarem nosaltres. Jo crec. En canvi, tal com van avui dia les coses, el que ens donen tots aquests sistemes més generals són grans respostes i respostes ràpides. Jo crec que és bo que les arts ens posin moltes preguntes i ens facin pensar molt la resposta. Respostes a la majoria de les quals no trobarem. També s'ha de dir tot, crec. Però jo crec que el paper és aquest, em sembla. Perdona, crec que no ho he explicat bé en el sentit que una cosa és la informació, responent al que ens deia l'Elisi, i l'altra és la creació. La creació ha de ser tan complexa i tan imaginativa com sigui possible. Sí, jo no em referia tant a si la cultura pot oferir una resposta com el ChatGPT, sinó quin és l'espai que generem des de la cultura per resguardar-nos de tot això, no? Vull dir, potser és aquest espai de reflexió, de fer-nos preguntes, de no haver de donar una resposta automàtica, ràpida, immediata i molt poc informada, que és en el món on estem anant, perquè això és TikTok, però també són els mitjans amb el clickbait i el titular i el tuit, el segon, moltes vegades poc informat i poc complet, que després s'amplia, però no, sempre s'ha dit les presses no són bones i vivim en la pressa més absoluta, no? Potser la resposta que dona la cultura és aquesta calma, aquest espai de reflexió, aquest aturar-nos un segon i pensar les coses, no? D'alguna manera, ho deia més en aquest sentit. I que al final la cultura, la bellesa, la creació, jo crec que és l'únic que ens ajuda a lidiar contra la frustració, no? Perquè és una cosa que senzillament comparteixes perquè fas una aportació que és la teva, però no has de donar comptes a ningú més, no?, sobre això. Una última cosa, i és que jo crec que hi ha un tema que no hem tocat i n'hi ha temps, que és el de tota la immigració i els nouvinguts que hi ha a Europa, que això ens crea visions a vegades una mica diferents i ens fa estar incòmodes d'una banda i de l'altra no sabem exactament com adaptar això al que en diríem la cultura europea. En el món de la cuina, que és part de la cultura per mi, que és un tema que m'interessa especialment, això al llarg de la història s'ha fet molt bé. Van arribar uns que van venir d'Amèrica, van portar unes tomates, al cap d'un temps van fer pa amb tomata, i això és cuina catalana i Santes Pasques. Això és molt fàcil de fer quan les novetats arriben a poc. Llavors és fàcil. Quan arriben molt de pressa i totes de cop, això és molt més difícil. Trobar un territori comú en què seguir territori per tots, i llavors que vagi incorporant les particularitats és una cosa que costa. La cultura, quan tu tens un accés ampli a la cultura, t'acostumes primer a conèixer moltes realitats diferents, no solament existents, sinó inventades, perquè la meitat, com a mínim, són inventades, i per tant això et facilita adaptar-te a aquestes tantes realitats diferents que hi ha al teu voltant. Si us aneu fa 100 anys enrere, a qualsevol poble la gent era molt semblant. Tenia una cultura pràcticament única. Ara n'hi ha moltíssimes. En aquest moment, poca gent tenia accés a la cultura, en el sentit de creació artística. Ara hi ha molta més gent. Jo crec que això ens dona una capacitat de conèixer molts mons inventats i reals i, per tant, una capacitat de relacionar-los amb els que tenim al costat. La question est un peu lointaine. Elle s'est un peu enrichie de différents arguments. Quizás lo que puedo decir es lo que veo también es una otra forma de retrocimiento, de estrechamiento, que es el narrativo de las historias.
Hemos pasado de libros de miles de páginas a películas de 90 minutos y adesso a 3 minutos de TikTok y hay una pérdida muy fuerte del proceso narrativo, de la complejidad de la vida que me parece muy importante de combatir. Porque la vida no es esta, la vida es compleja, como Europa, como somos todos diferentes y necesitamos ir en esta dirección para hacer entender a la juventud, a nuestros hijos que de la complejidad del mundo, que es una fantástica forma del mundo. Y hay para mí un peligro aquí que és molt important. Volia plantejar-vos també una altra qüestió. Fa molts dies que sentim a parlar de rearmament, tornem a estar en un context, com a mínim a nivell discursiu, molt bèl·lic, i en algunes parts del nostre planeta no és discursiu, és més que real i dur. I volia parlar també una mica de la cultura com aquest espai de resistència democràtica i de foment de la pau. La cultura pot ser un motor de pau en aquests temps de discursos bel·licistes i de guerra i de conflicte a Europa. El Salvador, abans de seure, em feia una reflexió molt gran, molt interessant, que és, més enllà del discurs, com afectarà tot aquest camí en el que ens encarem en termes d'inversions. Si hem d'invertir en armament, en què desinvertirem? Una mica quin és el paper que ha de jugar la cultura en aquest context, tant a nivell de, el que dèiem abans, una mica d'aixopluc, fins i tot de consol, d'espai de trobada, com a nivell de plantar cara. Et deixo començar, Salvador. Sí? Vinga, va. Alexandra. Le rôle politique de la culture est évidemment extrêmement important. Le Festival de Venise, la Mostra, a été créé par Mussolini comme outil de propagande, comme Hitler a su s'emparer des moyens de production cinématographique allemands et français pour promouvoir son idéologie. Donc aujourd'hui, défendre la culture, c'est se battre contre des idéologies et c'est la meilleure réponse qu'on peut apporter à un continent qui se prépare à la guerre, pour moi. Sí, ens recordava que el paper polític de la cultura és molt important i ho demostren coses tan significatives com que la Mostra de Venècia va ser creada per Mussolini com a arma de propaganda, deixem dir-ho així, i que per tant sí que hi ha un paper a jugar. Núria. Aquí m'agradaria fer la falca de l'ODS que falta, que és el de la cultura, clarament. Hi ha tot un moviment que està intentant que més enllà del 2030 es pugui introduir aquest ODS. Jo crec que és important per molts motius. El primer, fins i tot institucional, és dir, si la mateixa en els objectius de desenvolupament sostenible no hi ha la cultura, de què estem parlant? O sigui, encara em costa de creure que no es formulés en el 2015, que no aparegués en els debats que es van fer posteriorment. Hi ha hagut declaracions, hi ha hagut documents, però la cultura segueix una mica al marge d'això i la cultura és essencial perquè tota la resta de polítiques tinguin un sentit, igual que l'educació. És que em costa d'entendre. També em costa d'entendre en un context en què Europa està en guerra i no sé, també aquí estem xerrant tranquil·lament i en pau, però aquesta situació no es podria reproduir a tots els països membres de la Unió. Jo crec que hi falta aquest reconeixement públic que impliqués també a tots els sectors culturals més en aquesta construcció europea des de la cultura i des de la diversitat. Tornem-hi des de treballar per la pau, també passa per això, per aquest reconeixement institucional, trobo.
A la cultura jo crec que miracles no en farà pas. I guerres n'hi ha hagut sempre. De tota manera, el que jo sí crec, en el cas, parlem d'Europa ara solament, a Europa, si mirem la història, les guerres havien estat internes, bàsicament. La Primera Guerra Mundial eren guerres internes. Jo crec que aquesta construcció d'Europa, també aquesta construcció cultural, ajuda o ha ajudat que això es vagi trencant. I el fet que en aquest moment hi hagi, i ara parlem de cultura, hi hagi artistes aquí treballant amb francesos, amb italians, o amb noruecs o amb alemanys, ajuda a crear aquest imaginari col·lectiu que evita guerres, no tensions, evita guerres. I crec que és un paper bo o interessant o important per la cultura que, i no oblidem que Europa és el món, que hauríem d'intentar que la que anem trebant una mica a Europa, doncs ho anem trebant també una mica amb el món. Això és una part. L'altra, el que em deies tu d'estructures. Europa, després de la Segona Guerra Mundial, va apostar bastant fort, sobretot França, Alemanya, per la cultura. I d'aquí neix des del Festival d'Avinyó en teatre fins a tot el sistema cultural francès, no solament en teatre, músic, tot, etc. I va apostar fort. Europa ara té un problema que va cap a una crisi econòmica grossa, crisi econòmica perquè voldran gastar més en armes, això voldrà dir que hauran de mantenir la part social, per tant, la part cultural costarà molt que es mantingui. I jo crec que hem de començar a inventar una cosa diferent a Europa per salvar un problema que hem creat nosaltres. Què ha passat a Europa? Hem creat unes estructures que són cares de mantenir, cada vegada costen més de mantenir i ara passa una cosa que és bastant terrible. Es gasten més diners amb les estructures que amb la creació artística. És a dir, es dediquen més diners a mantenir l'estructura de l'Odéon, per dir una cosa francesa i marxar d'aquí, així ens enredem, i, per exemple, que no pas a ajudar els creadors, que no sé què, no sé quantos. I això crec que és un problema que Europa té ja des de fa uns anys. A casa nostra el tenim menys perquè hem fet moltes menys estructures. Jo recordo ja fa anys una ministra de Cultura francesa, Filippetti, es deia, amb una taula rodona que fèiem a Avinyó, que em deia, a la crisi econòmica anterior, a Catalunya els teatres quan baixen el pressupost, diu un 18-20%, diu, mais no, c'est pas possible, jo he de baixar un 5% i s'enfonsa el món. I això és un problema que ha anat passant i que hauríem de començar, jo crec, a revertir una mica, a pensar, senyors, hem d'anar fent estructures, i això queda fatal, però ho sento, fer estructures una mica més lights per mantenir la base, que és que la creació pugui tirar i aguantar i, en canvi, no mantenir solament les estructures. Això sí que queda fatal dir-ho, però jo crec que si no dic baixar el pressupost, al revés, dic pujar-lo o mantenir-lo, que és l'únic que podrem aspirar, però posant la gasolina allà on toca, que és a la part creativa, i ho dic jo que em treballo en una estructura, que quedi clar. A favor. Doncs com que tenim una mica de temps, dèiem d'obrir preguntes al públic. Si voleu fer alguna pregunta a aquests tres meravellosos ponents que tenim aquí. Seran més fàcils que les meves? No, més difícils, va. Si algú s'anima. No, Val, no estem participatius, no passa res. Doncs seguim nosaltres. Doncs sí que us llançaria una última pregunta per anar tancant. Jo crec que hem parlat àmpliament de la qüestió. Per mi sí que hi ha una qüestió de concepte que ha canviat els darrers anys, almenys a casa nostra, que penso que és rellevant, que és que hem passat de parlar de cultura només a drets culturals. I això és un enfoc respecte a la ciutadania que penso que és interessant perquè en el moment en què parlem de dret implica que s'ha de defensar, que s'ha de preservar i que a més ha de complir una sèrie de requisits, com per exemple en termes d'accessibilitat, en termes de perspectiva de gènere, en termes de diversitat i hem parlat molt de la cultura des de les institucions, des dels equipaments, des de les editorials, però l'última pregunta que us voldria llançar és què pot fer el ciutadà per defensar aquesta cultura com a eina per enfortir la democràcia i que no sigui només comprar entrades, que de vegades també estem, o comprar revistes, que estem en aquesta tensió constant també entre la necessitat de tenir ingressos propis als equipaments públics i la necessitat d'obrir camins. I obrir camins moltes vegades no passa perquè el públic sigui majoritari avui, sinó passa perquè ho sigui d'aquí 20 anys i requereix una inversió i, per tant, un sostén.
Aquesta és l'última pregunta que us llanço. Però era per acabar alt. Jo crec que... Parlant ciutadà com a nosaltres, no és per tirar-li el mort a ningú, és a dir, què podem fer nosaltres com a persones per reivindicar això, més enllà per exigir que es defensi aquest dret? Jo crec que quan parlem de drets culturals parlem primordialment d'accés, i això crec que estem tots d'acord, però a vegades trobo que es deixa una mica de banda que el primer dret i gairebé diria la primera obligació de tot ciutadà seria el de la pràctica artística. És a dir, que a vegades prediquem molt en teoria, però a llegir s'aprèn llegint, i a ballar s'aprèn ballant, i a cantar s'aprèn cantant. I trobo que es reivindica poc la pràctica artística. Independentment de que tu vagis a fer teatre, doncs m'agradaria que vagis a veure teatre, m'agradaria que hi hagués també un esforç en que la gent fes teatre, perquè això es fa a les escoles, això es fa en els centres culturals, hi ha una construcció de comunitat a partir dels valors de la cultura que no es fa d'una altra manera, i compartir un espai de participació de pràctica artística crec que és insubstituïble, i això és responsabilitat de cadascú de nosaltres també. Alexandra. Pienso que tenemos una responsabilidad individual y una responsabilidad colectiva. La responsabilidad individual es hacer como vosotros, ir a oír, a descubrir con amigos, con nuestras familias, a conservar este espíritu abierto para la cultura en todas sus formas, y también una responsabilidad colectiva. Trabajé por años con la Comisión Europea a hacer el lobbying per i productores europeos, y hay posibilidades de cambiar las cosas. No es fácil, pero no es tan difícil tampoco. Y tenemos que movilizar nuestros políticos, porque la cultura tiene esta particularidad de necesitar un sostén público para existir. Y eso es muy importante, que ellos lo entienden, y lo entienden la utilidad de hacerlo. Y eso lo podemos demostrar miles veces. Y tenemos que actuar allí. Actuar cada uno en estas dos maneras, individual i col·lectiva. Jo hi ha dues coses. Una primera cosa que podem fer és demanar, que això és fàcil, i hi ha una cosa que jo crec que seria relativament senzilla i barata, que això és essencial per a aquest país. En aquest país hi ha una cosa que se'n diu els CAPs, que són centres d'atenció primària, i tothom que està malalt va allà i li fa la visita, etc. Jo crec que no costaria gaire en aquest país, i seria molt barat, que hi hagués uns CACs, és a dir, uns centres d'atenció cultural. Que això no vol dir crear noves estructures, vol dir que no hi ha cap poble que no tingui una biblioteca, un auditori, un teatre, un no sé què, que en aquest moment el que són és programadors. L'únic que fan és dir, jo porto una obra de teatre i la gent del poble que vingui o que vulgui paga l'entrada i la va veure. O és igual, o hi ha un cinema, exactament amb una pel·lícula, o una sala de concerts exactament igual. Les biblioteques tenen un punt més actiu. Jo crec que s'hauria de demanar des de les institucions que cada un d'aquests centres que hi ha, ja que tenen molt de diner públic, doncs, a més, jo els donaria la subvenció fins i tot en funció de que facin aquesta funció, que facin de centres d'activitat cultural o d'atenció cultural als ciutadans d'allà. No amb l'objectiu que hi vagi més gent a teatre aquest any, que està molt bé, sinó amb l'objectiu, que no és possible d'aconseguir, que ningú d'aquell petit poble, d'aquella gran ciutat, no tingui accés a alguna forma cultural, des de l'escola fins aquí, fins allà. Això és una cosa que seria barata per l'estructura, li tens, i que jo crec que seria una cosa per pensar. Aquesta és la part de demanar. L'altra, individualment,
Jo crec que no podem fer gaire res més que compartir les coses de la cultura i si podem transmetre-les i ja està. Doncs em quedo amb aquesta idea dels CACs, que ja existeix, però els convertirem en una altra cosa, i amb la frase que ens deia l'Alexandra de no és fàcil, però tampoc és tan difícil, ho hem de poder fer i les coses s'aconsegueixen lluitant-les, ho hem fet sempre. Penso que hem tocat tots els temes, no sé si hi ha algun tema que no us he preguntat i que teníeu ganes d'explicar, sentiu-vos lliures, i si no, ens quedem amb aquestes idees de la importància de la cultura en el context d'una Europa que s'enfronta a reptes immensos, són els mateixos reptes que afronta la humanitat, ni més ni menys, i amb aquest espai de llibertat, de refugi, de pensament crític, de comprensió respecte als altres, que penso que ens farà molta falta amb els temps que sembla que s'acosten. Res més, agrair-vos molt, Núria, Alexandra, Salvador, les vostres intervencions, a tots i totes vosaltres haver-nos acompanyat, espero que us hagi interessat tant com a mi escoltar-nos, i recordar-vos les adhesions al manifest i la concentració de divendres a les 6 a la catedral, ho dic bé, teniu tota la informació a diadeuropa.cat i res més, desitjar-vos bon dia d'Europa a tots i a totes i bon vespre. Moltes gràcies.